Hola, llibreteres! Hola, llibreters. Som el Xavi I la Meritxell. i us presentem Esports Pop-Up. el pop-up dels esports. És un nou pop-up del Tàndem. Com sabeu, procurem de fer llibres pels més petits. En aquest cas està adreçat als nanos de 3 a 6 anys, a 7 anys, més o menys. A 110. I cobrim un espai a les llibreries que no existia, un pop-up sobre esports. Exacte. És un país en el qual l'esport es practica moltíssim, però en canvi no teníem cap llibre divertit adreçat als nanos i vam dir, doncs fem un pop-up, fem un com vel. És un llibre que, a més, l'obrim com un teatret i representa 7 dies de la setmana. 7 dies de la setmana i cada dia presenta un esport. El nostre protagonista Aquest d'aquí. no està segur de quin és l'esport que li agradarà més i els provarà tots. Com veieu a la contracoberta, diu, fer esport és convenient pel cos i per la ment. En equip o individual, prova'n un, n'és ben igual. Començarem pel bàsquet el dilluns. La pilota faig botar, l'adversària és molt alta. He d'arribar a cistella sense fer cap falta. El dimarts, gimnàsia rítmica. He treballat amb animals, perquè això, a part que donava molt joc, és divertit per la canalla, defugim els estereotips físics, estereotips de gènere, i amb els animals està representada tota la fauna humana. Exacte. De la setmana? 6 dies de la setmana, 6 esports, el futbol, dijous la natació, Però que no es veu massa bé aquí. Així. tindràs un art marcial, en aquest cas el judo, dissabte el ciclisme, i diumenge, què creus que farà diumenge? El que més ens agrada. Una mica de punching. El text és amb rodolí, perquè trobem que un llenguatge poètic i alhora divertit ajuda molt més a interioritzar aquest text i també ajuda a fer una lectura oral. Correcte. Esperem que estigueu tots bé, que us agradi molt el llibre i sobretot que us agradi molt els vostres lectors i clients. I que tinguem un bon Sant Jordi, sisplau, si pot ser a l'aire lliure. Cuideu-vos molt i rebeu una forta abraçada.